O sea, estos dos punts, i dir que se l'inici l'expedient perquè això té que passar per la comissió de toponímia que no es pot aprovar tampoc aquí a través d'una moció en un plenari. Gràcies. Algun comentari, senyor Gandia? Moltes gràcies. Veig que sense demanar la paraula ja me la dona. Primer que res, ja que avui ens hem trobat en la sorpresa del tindre del marcador este com si estiguéssim al pavelló, pues, bueno, demanar-li que si pot fer el favor de a partir del mes que ve ficar-ne un altre allí perquè si no, no sé el temps que me queda perquè el govern sí que el té de cara, però nosaltres, ja que n'ha ficat un, pues fiquen dos. Nosaltres, anem a veure, esta moció no és ni un homenatge a una persona, ni a un conseller, ni al Partit Popular, ni res de res. Simplement, la proposta que surt des del Partit Popular és simplement perquè pensem que és lògic que la ciutat de Vinaròs faci un reconeixement a una persona, que és un reconeixement a una persona, que amb les obres que ha impulsat ell durant els 11 anys que ha estat com a conseller de la Generalitat, pues, ha millorat la qualitat de vida dels vinarossencs. Anem a veure. Fent un breu repàs, si vostè ha dit que no té cap vinculació amb Vinaròs, pues bueno, pues dir-li que el conseller José Ramón García Antón pues, va ser l'impulsor que es fes l'avinguda de Joan 23, la que porta des d'un pas subterrani que portava un carxofàs a l'estació i que comunica amb l'hospital i els instituts. És un conseller que va impulsar també, sent ell conseller, l'urbanització dels païs on estan ara construint-se les 600 vivendes de protecció oficial que també ha impulsat la Generalitat, sent ell conseller. També està, i tenim, una obra importantíssima com és la depuradora d'aigües. En una inversió superior als 10 milions d'euros, tenim pressupost del que era el port, l'ampliació del nostre port i la millora del nostre port, impulsada i fet el projecte quan ell era el conseller del RAM, i sobretot també per això teníem la proposta de fer el nom al pont conegut popularment com de la UB, perquè va ser ell, sent conseller també d'Urbanisme, el que va fer l'obra per valor de més de 6 milions d'euros de la reforma i la canalització del riu Cérvol en la fase, en el seu tram urbà. Per tant, és un conseller que durant els 11 anys que ha estat, ell ha impulsat obres a Vinaròs, per valor de més de 30 milions d'euros. I per tant pensem que sí que té algo o sí que té que veure algo en el nostre poble el conseller José Ramón García.